L'any 1229, el rei Jaume I va iniciar la conquesta de Mallorca, una de les seves fites més importants. Després de mesos de lluita, les tropes catalanes varen derrotar els musulmans i prengueren la ciutat de Medina Mallorca el 31 de desembre. Aquesta victòria va suposar l'inici de la cristianització de l'illa i la integració de Mallorca a la Corona d'Aragó. La conquesta va consolidar el poder de Jaume I i va marcar un abans i un després en la història de les Balears. El fet de l'existència de la Corona de Mallorca s'ha d'entendre com una voluntat expressa d'en Jaume I. Amb la mort de l'hereu, Alfons, el 1261, Jaume I va decidir dividir els seus regnes. La corona d'Aragó va ser per a Pere, el seu fill gran, i la corona de Mallorca per al següent fill, Jaume II. No hem de confondre corona de Mallorca amb regne de Mallorca. La corona de Mallorca és un conjunt de territoris que uns insulars, uns altres peninsulars, que conformen un nou estat. La corona de Mallorca comprenia les Illes Balears, el regne de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, així com els comtats del Rosselló i la Cerdanya, el senyoriu de Montpeller, el vescomtat de Carladès, a l'Alvèrnia i la baronia d'Humalàs, contigu a Montpeller. I uns petits territoris feudals, els vescomtats de Carlades i la baronia d'Humalades, que formen, com se veu ja directament, un conjunt molt heterogeni. Pel que fa als titulars d'aquests dominis continentals, els reis de Mallorca eren vassalls dels d'Aragó. L'any 1279, Pere III d'Aragó, germà de Jaume II, tots dos fills d'Esclaramunda de Foix, la segona esposa de Jaume I, exigeix que Jaume II se li declari feudatari, sota amenaça d'ocupació manu-militari dels seus regnes. A Jaume II no li queda altre remei que accedir a aquesta infeudació. Se signa un pacte a Perpinyà el mes de gener de 1279. Aquest seria un dels entrebancs més importants durant l'existència de la corona, és a dir, des de 1279 fins a 1343. Jaume II va ser clau en la construcció dels grans edificis i institucions del regne, una tasca que va continuar el seu fill Sanç, que va haver de gestionar els conflictes continuats amb la corona d'Aragó. Sanç, nascut al voltant del 1277, va viure des de petit els riscos associats a la guerra. A l'edat de només 8 anys, va ser fet presoner pel seu oncle, Pere d'Aragó, i va veure com son pare, Jaume II, perdia el regne de Mallorca durant anys. Aquestes experiències van influir en la seva política de mantenir la pau amb els reis d'Aragó i comtes de Barcelona, un enfocament que va adoptar des del seu ascens al tron el 1311. El futur rei Sanç, que havia nascut a Perpinyà el 1277, ha de veure a una edat temprana, quan són els 8 anys, com se produïen els fets de 1285, va ser empresonat amb tots els seus germans en el castell de Torroella de Montgrí, a Catalunya, separat dels seus pares. Això va ser una experiència verdaderament traumàtica per ell i definiria un poc com seria la seva manera d'actuar una vegada cedit a la corona. El rei Sanç de Mallorca, que va regnar entre el 1311 i el 1324, ha estat sovint caracteritzat com un monarca feble. Aquesta imatge de Sanç com a pusil·lànime provenia del fet que no va destacar en batalles o conquestes, elements centrals de les cròniques medievals. Això portava a percebre la seva aversió per la guerra com una mostra de covardia o de falta de caràcter. Tot i així, els estudis moderns han revisat aquesta imatge i destaquen el contrari. Sanç és considerat un monarca intel·ligent i estratègic, capaç de gestionar el seu regne de manera pragmàtica. El seu govern es va centrar més en evitar conflictes innecessaris, especialment amb el seu cosí Jaume II d'Aragó, amb qui mantenia una relació de vassallatge. Aquesta actitud pacífica no era un signe de feblesa, sinó una decisió calculada per protegir el seu regne i la seva posició. Des del punt de vista extern, està rodejat de potències molt poderoses. El matrimoni amb Maria de Nàpols, filla de Carles II de Sicília, és un matrimoni de conveniència, com tots els matrimonis que se feien en aquella època, i clar, el fet d'unir la monarquia napolitana en la corona de Mallorca té un efecte de reforç.
Durant el seu regnat, Sanç va seguir les iniciatives de son pare en aspectes com l'organització fiscal, la creació de noves poblacions i l'impuls del comerç marítim, que va reforçar amb una xarxa consular. A més, va demostrar habilitat política per aprofitar els conflictes interns del seu territori a favor de la monarquia, com es va veure amb la creació del Sindicat de Fora el 1315. Finalment, un dels seus principals objectius va ser garantir que la successió al tron quedés dins la seva dinastia. D'en Jaume I. Aquí a l'Arxiu del Regne conservam el seu darrer testament de 1272, on es diu clarament que se creen dos estats independents, la corona d'Aragó per una banda, la corona de Mallorca per l'altra. Ara bé, el fet que una de les clàusules d'aquest testament sigui que la manca d'hereus, barons legítims, per part d'una de les dues parts, duria com a conseqüència que els regnes, els territoris d'un o de l'altre revertirien en el monarca, en el titular de l'altra banda. Sanç aconsegueix que Jaume II d'Aragó accepti l'herència de Jaume III, és a dir, que Jaume III sigui rei de Mallorca, morir el rei Sanç, a canvi de que Mallorca participi d'una manera molt activa a la conquesta de Sardenya que Jaume II tenia planificada. El regnat de Sanç de Mallorca, lluny de la imatge d'un monarca feble, va ser un període d'estabilitat i estratègia política. La seva aposta per mantenir la pau, especialment amb la corona d'Aragó, i el seu rebuig a la guerra varen ser decisions calculades que varen protegir el seu regne. Sanç va consolidar les institucions, va impulsar el comerç i va garantir la continuïtat de la dinastia mallorquina, fet que va assegurar un llegat de creixement econòmic i estabilitat. La seva veritable fortalesa va residir en la seva habilitat per governar amb prudència, prioritzant la prosperitat del seu poble per sobre de la glòria militar. Durant el regnat de Sanç, el comerç exterior va ser el motor principal de l'economia mallorquina. La posició estratègica de les Balears al centre de les rutes marítimes de la Mediterrània les convertia en un punt de pas per a vaixells de diversos estats. L'economia del segle XIV se caracteritza bàsicament per diversos factors importants. En primer lloc, una embranzida de lo que és el sector primari, amb un desenvolupament de l'agricultura basada en la tríada mediterrània, és a dir, el que és l'oli, el vi i el que és el blat, amb un intent de desenvolupament de la indústria manufacturera, especialment a les zones pirenaiques, i en tercer lloc, sobretot i més important, el desenvolupament de lo que és el comerç exterior. El comerç exterior se va convertir en el motor de l'economia mallorquina, especialment des del moment en què va haver un gran desenvolupament de tot el que és, diguem, el comerç. Per venecians i genovesos, que en els seus recorreguts cap a Flandes i Anglaterra i cap a l'imperi bizantí havien de passar per les Illes Balears, les era perfecte, amb els seus carregaments, incorporar part d'aquesta oferta nord-africana duta per als propis mercaders mallorquins per dur-la cap a Flandes i Anglaterra i no haver necessàriament d'anar a cercar-la en el nord d'Àfrica perquè havia la burgesia mallorquina ja estava duent aquests béns i aquests carregaments a les Illes Balears. Per un sector terciari d'un altre estat li era més còmode no haver d'anar directament al nord d'Àfrica, sinó simplement venir a les Illes Balears, anar a cercar els productes que els mallorquins els duien del nord d'Àfrica, perquè d'aquesta manera s'estalviaven el cost d'haver d'anar directament al nord d'Àfrica. La burgesia illenca es va especialitzar en l'intercanvi de béns bàsics i no luxosos a preus assequibles, utilitzant una flota de vaixells petits que comerciava en ports propers, especialment nord-africans. Aquest comerç proporcionava beneficis constants que fomentaven la prosperitat de la regió. L'economia del segle XIV, l'etapa en la qual va viure el rei Sanç, se caracteritza bàsicament, almenys en el que correspon al rei de Mallorca, per diversos factors importants. Quan tenien, diguem, uns certs excedents monetaris, ho diré així perquè s'entengui, el que fèiem era essencialment invertir un dobbers per proporcionar una sèrie de béns a mercaders, béns que sortien de les illes, i el que feien era, invertint aquest dobbers en l'adquisició d'aquests productes locals que anaven sobretot cap al nord d'Àfrica, a canvi, evidentment, quan arribaven al nord d'Àfrica, el que feien era
vendre aquests productes, adquirir uns altres, tornar una altra vegada a les illes o qualsevol altra part de la Mediterrània, els venien a preus més cars i els beneficis que obtenien, els beneficis que aconseguien, per els seus diners que havien apostat per fer aquesta compra de productes bàsics, etc. Una part dels carregaments que venien del nord d'Àfrica quedaven depositats com si fos un gran magatzem de mercaderies i se venia en determinats mercats de les illes. El rei Sanç va promoure la creació d'una petita esquadra de vaixells per defensar els comerciants dels pirates, i això va fer que el mercat naval es convertís en una font d'ingressos estable. A més, va mantenir èxits diplomàtics amb el nord d'Àfrica, signant tractats amb els sultanats de Bugia i Tunis, fet que va permetre restablir i expandir el consolat mallorquí en aquestes regions. Respecte al tema de la pirateria, i si xerram de l'època o parlam de l'època del rei Sanç, ens trobam en diverses circumstàncies. Una, és com una espècie de dents de serra. Hi ha moments en els quals la pirateria musulmana crea problemes, i especialment a partir de 1317, especialment els genovesos i més concretament els güelfs, hi ha dues faccions perquè s'entenguin dins els genovesos, que són els güelfs i els gibelins, que també creen problemes des d'un punt de vista de la pirateria, que va obligar, en certa mesura, ja en 1311, fins i tot, ja va determinar per part del rei Sanç, tot just pràcticament quan va entrar, quan va ser proclamat nou rei, demanar o sol·licitar la possibilitat de que hi hagués, és a dir, de que se destinés una sèrie de despeses per la defensa naval de l'arxipèlag. Se va aconseguir mitjançant el que és un conveni que es diu Periatge, en 1316, per el qual de tot el que és un municipi de l'illa de Mallorca, de pagar almenys la construcció de diverses galeres de combat, 4 galeres de combat concretament, i 4 embarcacions auxiliars, per, evidentment, intentar protegir, les costes de l'arxipèlag. El nord d'Àfrica fou un escenari d'èxits diplomàtics. El 1312 i el 1313, el monarca mallorquí va signar 2 tractats de pau amb els sultanats de Bugia i Tunis. Això li va permetre restablir el consolat mallorquí a Bugia i obtenir 2 nous cònsols, un a les localitats de Gigeli, Alcoll i Constantina, i l'altre a Bona i Tunis. Evidentment, pot fer, per exemple, tractats de pau, com se varen fer en 1312 i 1313 amb els sultanats de Bugia i Tunis, per poder disposar de cònsols, poder disposar del fòndex, és a dir, magatzems per poder posar aquests béns que jo vos comentava, que se depositaven quan venien a les diverses ciutats nord-africanes, però, clar, sempre estava subjecte a que altres estats ho veiessin bé o no ho veiessin bé. I algunes vegades, per exemple, en aquest cas, quan se van firmar aquests 2 tractats de pau, va tenir, evidentment, una resposta, almenys de protesta diplomàtica per part del Segon Aragó, perquè això els perjudicava els seus propis interessos. Durant el regnat de Sanç, el comerç exterior va ser el motor principal de l'economia mallorquina. I el resultat va ser que, precisament, aquest model d'economia, amb un desenvolupament extraordinari en tot el que és el sector terciari per part de l'economia de Mallorca, és el que va dur, com coment, al fet que en època del rei Sanç tinguéssim una etapa de cert esplendor. Durant el segle XIV, l'economia mallorquina va experimentar un desenvolupament significatiu gràcies al comerç exterior, que es va convertir en el motor principal de l'economia del regne. La posició estratègica de les Illes Balears, al centre de les rutes marítimes mediterrànies, les va consolidar com un lloc clau d'intercanvi de productes entre Europa i el nord d'Àfrica. Sanç va fomentar el creixement econòmic a través d'acords diplomàtics amb sultanats nord-africans, va reforçar les relacions comercials i va crear una flota per protegir els mercaders dels pirates. D'aquesta manera, s'assegurava la prosperitat de la regió. La comunitat jueva ja era present a Mallorca abans de la conquesta de Jaume I, però va ser amb ell que aquesta minoria va créixer ràpidament, gràcies a l'arribada de repobladors catalans. En la conquesta cristiana de 1229 de Jaume I arribaran nous grups demogràfics a Mallorca. Entre aquests grups hi ha constatada la presència jueva. Igualment, en la conquesta també se documenta una presència de jueus anterior a 1229. En aquest sentit, la comunitat jueva serà necessària i així ho farà veure Jaume I per dinamitzar algunes activitats econòmiques. Alguns d'ells jugaran un paper fonamental per la seva
facilitat de llengües, molts d'ells xerren àrab, per la seva facilitat també per les xarxes familiars i comercials. Molts d'ells tenen lligams familiars amb el comerç de la Mediterrània central, de la Mediterrània oriental, del sud de França i del nord d'Àfrica, i per tant seran uns operadors imprescindibles pel dinamisme econòmic de l'illa. La monarquia està interessada en impulsar aquestes activitats, bàsicament perquè els recursos que genera el comerç, l'intercanvi comercial, els impostos que genera, donen a la monarquia uns ingressos extraordinaris. Aquestes persones tindran una sèrie de privilegis, estaran sota jurisdicció del rei, seran protegits pel rei. A canvi, aquestes activitats econòmiques, especialment relacionades amb el món del comerç, faran créixer l'economia insular i, de forma indirecta, també la pròpia economia del monarca. Quan Sanç va pujar al tron el 1311, va confirmar tots els privilegis i llibertats de la comunitat jueva. Els jueus, protegits pel rei, finançaven la casa reial a través de préstecs i d'imposts. Aquesta protecció, establida pels seus antecessors, era especialment important després de l'expulsió dels jueus del Regne de França. Els jueus, preocupats per les conversions forçades, varen trobar refugi als territoris de Sanç. A final del segle XIII, la comunitat jueva de Palma serà obligada, algo que ja ha succeït al continent, a viure a un barri diferencial. Un barri amb portes, amb murades, és a dir, una ciutat dins de la pròpia ciutat, que té les seves pròpies normes, que té les seves pròpies lleis i que funcionen sempre amb el vistiplau del monarca. La comunitat jueva ha de fer constants aportacions econòmiques a la monarquia a canvi d'aquesta protecció. Sanç va promulgar noves normatives per garantir la seguretat i els negocis jueus, i això va afavorir el comerç amb el Magrib i altres regions estratègiques. A 1312, dos jueus d'origen centroeuropeu són acusats d'establir-se a Mallorca amb la finalitat de difondre la fe jueva. Com a conseqüència d'aquesta situació, s'iniciarà un procés contra tota la comunitat jueva, un procés que va des de l'any 1312 fins a l'any 1315, 3 anys de duríssimes negociacions. Sanç I decideix en aquestes negociacions la confiscació total dels béns dels jueus de Mallorca. Tot i així, la creixent percepció de privilegi per part de la comunitat cristiana va forçar Sanç a multar els jueus per calmar la tensió. D'alguna forma, el monarca havia de fer una sentència ferma que pogués justificar davant la comunitat cristiana que ell no donava facilitats als jueus, per una banda. I per una altra banda, havia de justificar el pagament d'una multa quantiosa, molt elevada, que pogués contrarrestar aquesta confiscació dels béns. Els representants de la comunitat jueva de Mallorca accepten el pagament d'una multa al voltant d'unes 95.000 lliures, però aquesta multa pot marcar un abans i un després. El 1315, el rei va restituir els privilegis jueus. La pena que els havia estat imposada no era tampoc una bona notícia per a l'administració reial. La pressió contra els jueus podia provocar una migració massiva i un problema econòmic molt greu. Al segle XIV, a la comunitat jueva apareixeran diferents bàndols, uns més propers a la monarquia, altres menys, uns amb més necessitat de pactar, però el que sembla és que ni la comunitat jueva volia rompre les relacions de protecció que tenien amb la monarquia, ni la monarquia volia perdre aquesta comunitat que tant de beneficis econòmics li reportava. A més de la restitució comunitària, el monarca permetia que a ciutat s'hi pogués construir una sinagoga nova, però amb la condició que fos ubicada a un lloc diferent de la que havia estat confiscada. No obstant això, després del seu regnat i el del seu hereu Jaume III, la situació dels jueus a Mallorca es va complicar, especialment durant els períodes de crisi econòmica. Això finalitza amb el fatal assalt del barri jueu de Palma i també d'Inca a 1391, quan milers d'habitants, ciutadans també, gent del camp de la part forana, assalten la ciutat de Palma i són dirigits contra el barri jueu. Durant l'agost de 1391 es produirà l'assassinat de 300 persones en menys d'una setmana, totes elles jueves. A partir d'aquests moments, els jueus tindran 3 opcions. La conversió al cristianisme, que està documentada, l'exili, que també està documentat, especialment al nord d'Àfrica, i la mort. Finalment, amb una altra acusació, a 1435, els jueus són expulsats definitivament de l'illa de Mallorca
i ja no hi haurà oficialment jueus en aquesta illa a partir de 1435. Després de la conquesta de Jaume I, que va portar nous pobladors catalans, la comunitat jueva a Mallorca va experimentar un creixement significatiu. Aquests jueus es varen convertir en figures clau en l'economia de l'illa, aprofitant les seves habilitats lingüístiques i les xarxes comercials que tenien arreu de la Mediterrània. La monarquia va reconèixer la seva importància per al dinamisme econòmic i va promoure la seva integració, fet que va contribuir al desenvolupament de Mallorca com a centre comercial vital. El rei Sanç va pujar al tron aproximadament 80 anys després que el seu avi, Jaume I, creés el regne. En aquell moment, la colonització de Mallorca, coneguda com la repoblació, havia aconseguit resultats espectaculars a nivell urbà. Fins l'any 1315, fins que el rei Sanç crea el sindicat de fora de drets, és a dir, d'acord amb la legislació, Mallorca era un únic municipi. Quan el rei Sanç crea el sindicat de fora, crea una universitat, que vol dir un ens legal dotat d'unes funcions i que té unes determinades competències i que funciona d'acord amb una determinada regulació. Aquesta institució representava les parròquies rurals i els permetia de participar en el govern de l'illa. Aquell sindicat és un lloc on tots els habitants de la part forana, els seus representants, posen en comú interessos, on discuteixen, on se plantegen coses i fins i tot, més tardanament, no a l'època que ens ocupa, s'arriben a plantejar i estan a punt d'aconseguir-ho de xepar administrativament el regne en dos, constituït per la ciutat i la part de fora de ciutat que posteriorment va ser coneguda com la part forana. L'actual Palma s'havia convertit en una ciutat molt important, tant demogràficament com econòmicament, gràcies al creixement del sector mercantil. I a la part forana s'hi havien establit més de 30 parròquies, que amb el temps esdevindrien les primeres comunitats rurals cristianes. Això va ajudar a consolidar les parròquies com a municipis, amb baldes, jurats i consellers, en resposta al creixement demogràfic i a la necessitat de gestionar millor la fiscalitat. Possiblement no era allò que haguessin volgut els pagesos, sinó que haguessin volgut tenir un jurat. Però també significa reconèixer la importància que ja havia assolit la part forana en el conjunt de Mallorca. Durant el regnat de Sanç, la presència d'esclaus musulmans, majoritàriament homes, era significativa. N'hi havia que feien feina a les ordres dels seus propietaris, que eren de tots els estaments socials i ocupacions. El mateix rei Sanç en tenia. A part dels anteriors, també n'hi havia molts que subscrivien un contracte de talla o manumissió amb el seu propietari. És possiblement una de les èpoques en què l'esclavatge va tenir més importància a Mallorca. Se calcula que, com a mínim, entre el 20 o el 25% de la població de Mallorca estava constituïda per esclaus procedents de fora de l'illa. Aquell món amb esclaus deixa d'existir podríem dir, després de la Germania, en posterioritat a 1523. Els esclaus varen arribar a representar fins al 20% de la població de l'illa i molts es varen acabar integrant en la població local. El senyor fixava un preu per a la llibertat, que l'esclau es comprometia a fer efectiu normalment a terminis. Quan pagava la quantitat fixada, assolia la llibertat. Una vegada alliberat, si volia continuar residint a Mallorca, havia de pagar l'anomenat dret d'estada. Si se'n volia anar de l'illa, havia de pagar el dret d'eixida. A Mallorca, podríem dir que en l'època del rei Sanç, el senyor feudal més important era el rei. No era que en els seus territoris no hi hagués feudalisme i que no hi hagués senyor, sinó que el rei era el senyor feudal i, com vos he dit, la paraula, el terme real patrimoni, allò que indica és que eren patrimoni del rei i que, en principi, el rei, tot allò que reportaven tots aquells territoris, ho podia fer servir per allò que volgués. També no podem deixar de banda les deveses, com la devesa d'Artà, que succeeix que el rei Sanç i abans son pare, en Jaume II, allò que volen, després d'haver estat privat en Jaume II del seu regne, quan són reposats, volen tenir la seva pròpia cort, els seus propis castells, les seves pròpies deveses, els seus propis palaus i actuar com a veritables reis d'aquells territoris. Si un rei no és percebut com un rei i no actua com un rei, no serà considerat ni valorat com a tal
per la gent dels seus dominis. I això és també una manera d'assegurar-se la fidelitat, l'autoritat i el prestigi. Les accions i les polítiques duites a terme pels Reis Sants són importantíssimes. En primer lloc, perquè tota la part forana d'un mecanisme de representació comú. En segon lloc, perquè com a conseqüència de tot això que he dit, de regular el pagament de la fiscalitat, de permetre un funcionament administratiu i de regular també l'assistència del Gran i General Consell, se varen consolidar els municipis. Uns municipis que són la base de tots els que existiran a Mallorca fins que a darreries del segle XIX i començament del segle XX n'apareixeran d'altres. Durant el regnat dels Reis Sants, Mallorca va experimentar canvis importants en la seva estructura administrativa i social. La creació del Sindicat de Fora va donar veu a les comunitats rurals, permetent-los una major participació en el govern de l'illa, i va fomentar la consolidació dels municipis. Palma es va convertir en una ciutat pròspera i la part forana va veure créixer les seves parròquies. L'esclavatge també va jugar un paper important, amb una significativa presència d'esclaus musulmans, que eventualment es varen integrar en la societat mallorquina. L'època dels reis de la Corona de Mallorca, especialment durant el regnat de Sants de Mallorca, va marcar un moment clau en el desenvolupament de les arts i l'arquitectura medievals als territoris del regne. Els castells i palaus del regne de Mallorca certament han estat molt modificats, molt restaurats i han patit moltes intervencions, també perquè se tracta d'uns edificis vius, uns edificis que han estat utilitzats des del moment en què es varen construir o es varen reconstruir fins avui en dia. Per tant, han patit, com dic, moltes reconstruccions i moltes modificacions. Però, malgrat això, es poden veure i es poden analitzar les seves característiques principals perquè, per exemple, la seva configuració com a conjunt encara respon al plantejament que es va fer a principis del segle XIV. Els projectes artístics i arquitectònics promoguts per la monarquia no només servien per embellir el regne, sinó també per consolidar i prestigiar una dinastia que des del seu inici havia estat qüestionada. Sants va jugar un paper fonamental en la creació d'un patrimoni monumental que definia la identitat dels monarques mallorquins. Un dels aspectes més destacats va ser la construcció i adequació de residències reials. El conjunt de residències règies dels reis de Mallorca abarcaven pràcticament tots els seus territoris insulars i continentals. Com el Castell de Bellver i l'Almudaina, a la ciutat de Mallorca, així com palaus rurals a llocs estratègics com Sineu, Manacor i Valldemossa. A més, Sants va continuar l'impuls de son pare, Jaume II, en la construcció de castells i palaus fora de Mallorca, incloent-hi els castells de Perpinyà, Montpeller i Cotlliure, tots part de la xarxa residencial reial. Tal vegada les més conegudes, o les que varen freqüentar més, es situaven a Mallorca, eren el castell reial de la ciutat de Mallorca, més conegut com el castell de l'Almudaina, també el castell de Bellver, els palaus rurals que estaven en les localitats de Sineu, de Manacor i de Valldemossa, això pel que fa a l'illa de Mallorca. I els territoris continentals, les grans residències, eren el castell reial de Perpinyà i el castell reial de Montpellier. No només es varen construir castells en funcions residencials, sinó també estructures defensives com els castells roquers de Pollença, Santuari i Alaró, dissenyats per protegir el regne. També es varen realitzar obres en el castell de Capdepera i altres fortificacions a Menorca i a Eivissa, que varen ser supervisades per la Procuració Reial. Una de les característiques més intrínseques de la monarquia medieval era la itinerància pels seus dominis. Llavors, per una monarquia, per una dinastia de certa entitat, de cert prestigi, era necessari tenir una xarxa residencial on poder fer aquesta itinerància. No va ser fins a molt finals del segle XIII, fins a la recuperació de les illes a 1298 per Jaume II de Mallorca, que no es va iniciar aquest projecte de reconstrucció
podem dir de construcció i reconstrucció de residències règies. Llavors, Mallorca era un punt de passada també cap a les rutes del Mediterrani, però també cap a les rutes atlàntiques del nord. Per tant, era molt important qui tenia el domini de l'illa. L'acció de la monarquia no es va limitar a l'àmbit residencial o defensiu. Els monarques també varen tenir un paper rellevant en la promoció de la religió i la cultura. Sans va continuar els treballs a la seu de Mallorca, amb especial atenció a la capella de la Trinitat, i el 1324 va col·locar la primera pedra de la nova construcció de Sant Joan de Perpinyà. Quan va morir Jaume II de Mallorca, el 1311, el programa residencial no estava del tot acabat. Per tant, el rei Sans va haver d'encarregar-se de consolidar materialment i també funcionalment i ideològicament les residències de la Corona de Mallorca, tant les del territori continental, però especialment les del territori insular. Aquest període no només va veure l'enfortiment de la monarquia a través de la construcció i promoció cultural, sinó que també va ser crucial per establir una identitat pròpia dels monarques mallorquins dins el context més ampli dels territoris mediterranis. Aquesta multiplicitat de residències règies, per una banda, sí que té a veure amb les pràctiques que duien a terme els seus coetanis, els altres reis, els reis de la Corona d'Aragó, els reis de França, perquè és una qüestió habitual que els monarques tinguin diverses residències, fins i tot en un territori acotat o en un territori limitat. A més, la seva cort reial es va convertir en un centre cultural, on va ordenar la traducció al català de textos històrics, com el fragment del Llibre dels Fets que narrava la conquesta de Mallorca. També va mantenir una relació estreta amb Ramon Llull, que el 1313 li va dedicar una de les seves obres. Al final del regnat de Sans de Mallorca es constata que el seu llegat va més enllà de la governança política, ja que va consolidar una identitat cultural pròpia per a la dinastia mallorquina. A través de la promoció d'obres arquitectòniques i artístiques, la construcció de castells i palaus, així com la preservació de l'ordre intern, Sans va transformar Mallorca en un centre de poder i cultura. A més, la seva cort es va convertir en un nucli de creativitat i aprenentatge, destacant el seu vincle amb intel·lectuals com Ramon Llull.